Hola a tothom. Aquest diumenge és jornada electoral. Des de l'Ajuntament de Barberà del Vallès, com sabeu, durant la pandèmia hem treballat per tenir uns equipaments segurs, uns carrers i places segures, una cultura segura, una del segur i, sobretot, una atenció a la ciutadania el més segur possible. I ara l'Ajuntament ha organitzat el dispositiu per garantir eleccions el més segures possibles. En nous espais amplis, ventilats i desinfectats, en recorreguts senyalitzats, amb un responsable de seguretat sanitària que col·legi electoral, en distància de seguretat, en control de les cues per evitar aglomeracions, en taules separades per protegir els presidents i vocals de les mateixes. Per tant, votar és segur. Serà semblant a quan anem a comprar el pa, a qualsevol comerç o al mercat de la nostra ciutat. Votar este domingo en Barberà del Vallès és segur.